el teu torn. Sí, bona tarda, moltes gràcies per organitzar aquest debat, el Gobi. Suposo que molta gent es preguntarà què hi faig jo aquí, entre experts, enginyers, biòlogues, etc. Jo soc sociòloga. La veritat és que des d'Esquerra Republicana, que a més aquest és un dels eixos de treball importants del partit, la transformació cap a la sostenibilitat, hem estat treballant amb gent experta en el tema, és a dir, que les propostes que fem tenen una base consensuada també entre els companys de la secció local de Vilassar de Mar i a més, com dic, ens hem assessorat. Jo només he tocat aquest tema, diguéssim, com a sociòloga quan he col·laborat amb altres organitzacions en temes d'educació ambiental, sobretot, i d'avaluació de projectes d'educació ambiental. I, de fet, tal com deia l'Agnès, jo vull reivindicar la importància d'aquest aspecte social en tot això que estem proposant, que sempre es queda com ahir al final. I a part, tot aquest projecte que val milions, doncs dediquem 1% a la campanya de sensibilització. I al final sempre deixem la part social com una part petita, i en aquest cas és molt important perquè quan parlem d'energies renovables estem parlant també de canvis en la governança i en el control de la generació d'energia, i això jo crec que és una de les petites grans revolucions del segle XXI. Però anem per parts. Nosaltres proposem 3 línies de treball, bàsicament. Una és tot el que fa referència a la part, diguéssim, que depèn de l'Ajuntament de Vilassar de Mar, que s'està començant ja a fer amb el PAESC i amb aquesta inversió de 900.000 euros en plaques solars, i que es pot fer, diguéssim, directament des de l'Ajuntament. Des d'aquest criteri de sostenibilitat, evidentment, com deien els meus companys dels altres partits, intentar que tota l'energia que consumeix l'Ajuntament sigui renovable, tant per la instal·lació d'energies de sistemes alternatius a través de fotovoltaica, com per la contractació que fem de la llum, etc., com altres canvis que ja s'han fet, com la transformació del recanvi de llums de carrer per llums LED, el reprofitament de les aigües freàtiques, que segons el pla d'acció això ha suposat una reducció del 21% del CO2 emès per Vilassar de Mar, i l'objectiu seria que el 2030 tinguéssim una reducció molt més elevada del 50%. Què passa? Nosaltres ara estem vivint un moment molt dolç perquè hi ha un pla europeu, com sabeu, que implica una inversió de 73.000 milions d'euros a Espanya entre 2021 i 2023, això és més d'un 5% del PIB espanyol, per tant és la inversió més gran de la història d'Europa en aquests moments, però té un inconvenient molt important, que és que el termini és de 2 anys. I això és una barbaritat perquè, com sabeu, aquestes transformacions no es fan en un any ni en 2, sinó que nosaltres hem de treballar en un horitzó de 10 anys. I hem de treballar en un horitzó de 10 anys perquè, a part que els Next Generation puguin aportar diners aquests 2 anys, després haurem d'aportar-los nosaltres o haurem de buscar altres fonts de finançament. I, per tant, jo crec que un objectiu que hauria de tenir l'Ajuntament de Vilassar de Mar és que en 10 anys tota l'energia que generem o tota l'energia que utilitzem, que és el mateix, diguéssim que hem de generar energia per autoconsumir energia, ha de ser neta des del punt de vista de les emissions, no des del punt de vista dels impactes negatius, com diu l'Agnès, que tenen les plaques fotovoltaiques, però com a mínim hem d'aprofitar això. El segon eix de treball ha de ser la promoció de l'eficiència energètica a tot el poble, treballant amb la gent perquè tinguin un sistema d'edificació sostenible, és a dir, mirar les llars. Això s'han fet alguns estudis a Catalunya, i també estendre la producció d'aquest tipus d'energia, per tant un eix d'igualtat, i a més aprofitar l'energia produïda per l'Ajuntament, evidentment, per a aquelles famílies més vulnerables. I després el tercer eix, que és el més complex per mi, entenc que és aquesta transformació de la governança, és a dir, com convertim això realment en una revolució des del punt de vista del control de l'energia per part de
la gent, per part del col·lectiu. Això vol dir comunitats energètiques i vol dir fórmules cooperatives de gestió de l'energia i vol dir que la ciutadania ha de col·laborar per treballar millor envers un Vilassar de Mar sostenible. Marta, gràcies. I que...